Sembla que el conflicte entre el govern i l'Ajuntament de Sant Antoni pel passeig de Ses Fonts està a punt d'acabar. Les dues administracions estan negociant un conveni per tal de formalitzar la gestió única d'aquesta zona per part del consistori. El que esperam és que en poc temps tinguem aquest conveni, es reguli tot, ho puguem firmar, tinguem les dues administracions clares quines són les nostres competències, quines són les nostres responsabilitats i res més. Crec que és un tema que ara avui per avui ja està solucionat. El govern ja ha dit que no demanarà el 20% dels ingressos de les terrasses de Ses Fonts. De fet, mai ho ha cobrat, però és que, segons l'Ajuntament, són ells els que han construït i mantingut aquest passeig tots aquests anys. D'altra banda, el que s'hi reclamen ja a costes és solucionar el tema dels fondejos il·legals. Des de l'Ajuntament de Sant Antoni el que hem fet és dirigir-nos nosaltres directament a costes i demanar per l'Ajuntament la gestió d'aquest fondeig de la bahia, perquè no podem esperar més. Pensam que qualsevol dia pot haver una desgràcia. Fondejos il·legals que van provocar situacions com aquestes. L'any que ve esperen tenir fet l'estudi de la zona per regular ja els fondejos a la bahia de Sant Antoni.